amb nosaltres camina i reposa en nosaltres com un gos. I hem viscut a l'exili a la nostra terra, sobre les cendres i les sorres heretades, sota el pollancre que xupluga i sota els sols madurs i cuits, sense paraules quasi, muts, com pidolaires forçats a mendicar el present, i ens han sostret la veu i ens imposaren una llengua forastera. I uns altres déus haguérem d'obeir, i lleis que no ens volien fer més lliures. I de l'injust hem après el que és just, i el deure de la llibertat, de l'esclavatge. I a la riba de l'aigua metzinada hem après l'aigua neta i tremolosa, lluent, brugent, que dels panells del fred avall, rebent, el seu destí formava, i que quan el vivent s'ofega, tot el vivent bé que en pateix. I quasi el goig hem oblidat, esperant la paraula començada. I hem patit amb els pobles que han patit, cercant la veu pels llargs camins del salze, sota els sols ardents, sota els sols glaçats, sota el tanc i la llança. I hem après del dolor de dia i nit, la lenta, fosca brasa inexpugnable que salva i serva al fons de tot, tenaç, incandescent i el lluny propera.